No paro. Doncs bon dia, seguim aquí l'aventura per El Salvador. Després d'haver estat plovent tota la nit, mireu quin dia ens enganxa. Fa una calor que no s'aguanta. Però bueno, ara acabem d'agafar un parell de col·lectius i acabem d'arribar aquí a l'estació principal d'autobusos, perquè ara ens toca agafar un autobús i marxem cap a un poble que no està massa lluny, que es diu Suchitoto, i anirem cap allà. Així que anem a buscar l'autobús, anem a veure si el trobem i a començar aquest dia. Bueno, va per a Suchitoto. Quasi ja només pujar ja està sortint l'autobús. Doncs ja acabem d'arribar a Suchitoto i està guai perquè aquí és on guarden l'autobús i el nostre hotel és aquesta porta d'aquí. Així que anem a deixar les motxilles i a dinar alguna cosa, que tenim molta gana perquè encara no hem ni esmorzat ni res. I són ja les 12 i pico. Doncs res, ara ens han dit que estan acabant de fer la neteja, així que hem entrat aquí, que tenen menjar, i anem a dinar alguna cosa. Ja tenim el dinar. Això és algo relleno, arròs, formatge i una mica de pa. Yes. So they would be bigger. Really? I res, després de descansar una estona, ara hem sortit a donar una volta per aquí al poble. La veritat és que està bastant maco. Anem amb missió de buscar un gelat i aprofitar a visitar una mica avui per la tarda. Muchísimas gracias. Yeah. Nice. Doncs ja acabem d'arribar al port aquí de... ¿Cómo se llama este puerto? Pues ja acabem d'arribar al puerto de San Juan, Brisas de Lempa, em diu el guia que es diu. I ara anem a agafar un barco i anem a donar una volta pel llac d'aquí i anem a visitar Arran. Condito Tour anem. Condito Tour. Ens ha promès un bon tour que ens portarà als millors llocs del llac, així que ens anem amb ell i si ens ho fa bé, recomanat llavors. Vamos al río de Quesalapa, luego a la cueva y Trinidad y el río Lempa. Son mucho. Sí. Vamos a verlo. Doncs ara estem aquí i no sé si veieu que hi ha 3 creus allà. És que aquí va haver-hi un accident d'avioneta i van morir 3 persones i va haver-hi un supervivent. I llavors els pescadors d'aquí de la zona van agafar l'avioneta amb uns cables, amb ajuda d'uns buzos, van lligar-la amb cables i la van treure fora i ara la veurem allà a la illa que estem encara. Però han deixat aquí una ala que està lligada i després hi ha aquestes boies amb les 3 creus per commemorar el lloc i les persones. I arribats a la illa. Doncs ja acabem d'arribar a la illa de l'Ermitaño i és que aquí vivia un senyor que es deia Don Carlos Lemo i vivia en aquesta cova d'aquí al davant. Això d'aquí. Ens ha dit que aquesta pedra era la seva cuina. Anem a veure. Aquí cuinava. I després per aquí tenim la sala d'estar i tot, suposo. I llavors aquí hi ha una cova que és on se suposa que ell vivia i dormia, i després allà hi ha una foto seva, no sé si la podeu veure. El que passa que no volem entrar massa perquè hi ha ratpenats per tota aquesta cova i el forat no és massa gran. Que em caic.
I res, ara crec que podem pujar per aquestes escales d'aquí. Així que anem cap a dalt i anem a veure les vistes des de dalt. Les escales. Com morir al Salvador. Arribeu com puja això. I aquí estem pujant. Està ple de mosquits. I per si no... per si no era prou complicat, hi ha un arbre aquí enmig. Així que l'hem de sortejar pel cantó. Made it. Ja estem aquí en una zona que no sé molt bé el que és, però la veritat és que està xulo. I ara aquí darrere tenim l'avió. Sí que anem a veure'l. Doncs està clar que l'home que anava aquí potser sí que va sobreviure, però els que eren aquí posicionats està tot destrossadíssim. És bèstia perquè l'avió està tot destrossadíssim, però aquí es veu el motor, no sé si el veieu, amb l'hèlice, i després aquí es veu tota la roda d'aterratge del davant. Ara estem deixant l'avió per aquí darrere i estem anant a caminar una mica per aquí, al voltant de la illa. Jo crec que hem arribat al final de la illa. I ja només hi ha aigua. Ara hem trobat una altra entrada per aquí darrere, cap aquí, i no sabem on va. Ara hem arribat a una espècie de valla i es pot creuar. Mireu. Per aquí. I això continua per aquí. A veure on arribem. El que està ple de mosquits. I think we shouldn't walk here. You want to try? I don't know. It doesn't look very stable. Here it doesn't look that good. Aquí s'ha trencat això. I'm gonna walk. Oh, here. No sé per què faig aquestes coses. Ai! Yes. I ara aquí acabem de trobar el vàter del senyor ermitaño. I mireu, hi ha una pica. Està com dintre la roca, no sé si ho veieu. Superxula. I després aquí hi ha el vàter per fer número 2, suposo. Que espero que no hi hagi ningú. No. Ja. Ara crec que ja tornem cap a la barca, així que anem a caminar a tornada. Ja estem tornant. I ara toca baixar les escales endemoniades aquestes. Està bé perquè si et caus et para l'arbre. Ja estem a baix, ja estem de tornada. Així que ens anem al barco i continuem navegant. Doncs ara estem navegant pel llac Suchitlán i és que es veu que està conegut per ser un dels llacs més bruts de tot Centroamèrica i com podeu veure està ple de botelles i tot. I ara és que el noi aquí de la barca ens està explicant que tota aquesta escombraries ve de Sant Salvador, que el riu que passa per allà i després passa per diversos pobles i desemboca aquí i llavors clar, arriba tota la basura aquí i es posa per aquí el llac. Llavors ara ens ha explicat que hi ha un grup de francesos, belgues i americans que estan fent un projecte per netejar tot el llac i diu que en els pròxims anys vindran aquí i ho trauran tot i llavors a partir de llavors no deixaran entrar ni una botella ni res perquè no entri brutícia i així podrem tindre un llac ben bonic.
Doncs ja està, ja acabem de baixar al barco i ja s'està ponent el sol, així que suposo que anem a veure les piscines que hi ha aquí al costat per demà, a veure si podem venir-hi i després ja suposo que farem via cap a casa a veure què, a descansar una mica. Ara estem caminant per aquí i hi ha un munt de fum. Anem a veure què està passant, mireu. Vale, canvi de direcció. Sembla que és algun senyor que està posant algun pesticida o alguna cosa, així que no hauríem d'estar olorant això i ens en anem en direcció contrària. Però és que mireu quin fum, la veritat. Mireu el fum. Doncs ara li he preguntat i es veu que són pesticides pels mosquits perquè aquí tenen enfermetats del dengue i coses així. Llavors està fumigant tot per matar-los. Així que nosaltres ens en anem d'aquí, que no crec que sigui bo respirar això. Gràcies. Ens hem fet autostop i ens han enganxat aquí. ¿Para la plaza central? Sí, la que sea, donde le vaya bien. Doncs ara acabem de venir a la plaça principal i estem aquí demanant-nos unes pupusses d'aquestes i anem a provar-les i a menjar. Hem demanat dues de queso i una de chicharrón amb queso perquè la formatge ens la partirem amb la Michelle. Ara algú s'ha demanat la papussa de les papusses, que és aquesta gegant, i necessiten una espàtula enorme per girar-la. Les nostres seran aquestes d'aquí. Ara ja van agafant color i això té molt bona pinta. Doncs ja tenim la pupussa, aquesta és la de formatge i chicharrón i aquesta és la de només formatge i ella té una formatge només. Anem a menjar. Doncs aquí tenim la pupussa i se li posa això per sobre, que són diferents tipus com d'escaroles, i després hi ha aquest tomàquet d'aquí, que ara li posarem. Do it nicely for the box. Only that? That's enough. I ara, pues, no sé, no sabem com es fa molt bé, no és gaire fàcil de menjar-ho, però anem trencant així i anem menjant. I així és com es menja. Jo no m'he pogut gravar amb mi mateix perquè tenia totes les mans plenes d'oli i de tot, o sigui, impossible. La veritat és que no sabem molt bé com es mengen, volíem veure algun local menjar, però hem arribat tard i tots ja havien acabat, però no sé, així ho fem, perquè no et donen cobert. I aquí els plats te'ls posen així, perquè així s'estalvien rentar plats.